nosaltres vam començar a ser aquest equip perquè a vegades sentim això del Barça del vestuari, que som amics i tal, doncs això. És a dir, jugàvem a bàsquet perquè ens agradava i a més érem amics. El millor equip de la història de Mataró, pensa que eren un xicot jove, el Naset, de Pineda, un xicot que despuntava a segona divisió, i els altres, tots eren sortits a Mataró. La gent de Mataró era un pivot de 2-20, era la gent de Mataró. La gent de Mataró, bueno, si vam guanyar el Madrid, una de les coses importants va ser per la gent. I érem nens, i venir a entrar a Mataró, en el qual, amb cotxes descapotats, i que d'allò i tal, i que vam anar a Santana, i allò i tal, doncs va ser algo molt maco que no se'ns oblidarà mai. Em recordo que el meu pare va ser un dels que va organitzar tot el tinglado aquest, no? Aquell estaven totes les salses, i va ser un dels que va organitzar buscant per Mataró cotxes sense capota. Sé que faltaven 26 segons, perdíem de 3, tot el partit havia anat a davant, però llavors la joventut es va posar davant, llavors 26 segons, i va ser curiós perquè en 26 segons van guanyar d'1, però encara podíem haver guanyat de 3, perquè en Peiris va tirar en l'últim segon, que ja havia acabat el partit, va tirar 2 tiros lliures i els va fallar tots dos. Aquell partit la figura va ser en Soler i en Cabellos, i llavors Vinyals van fer els tiros lliures que representava que era el que en definitiva van guanyar el partit. Potser si fas una final del que sigui, qualsevol partit, si vas endavant i estàs guanyant de 10, de 20 punts, però clar, si falten 26 segons i estàs perdent de 3, imagina't, guanyar el partit és una bogeria. Llavors pensa que en aquella època, de 6 anys consecutius, amb juvenils, es va quedar 5 vegades campió de Catalunya, 2 campions d'Espanya, un subcampió i 2 tercers d'Espanya. I de cada generació, esclar, va anar sortint aquí un jugador, aquí 2 jugadors, aquí, però esclar, tots havien sortit ja. Llavors vam tornar a quedar 2 anys consecutius més campions de Catalunya juvenil. O sigui, l'any següent van quedar campions amb un altre equip completament diferent, que llavors hi va sortir en Tarruella, llavors hi havia en Solà, Martínez i Soler van ser els que van tirar cap amunt, en Cabellos jugava molt bé en aquesta final, precisament, ell va ser un dels millors jugadors, em sembla que va fer 20, en Cabellos va fer 20 i tants punts i en Soler 20 i tants punts més. D'aquest equip concretament, els que van tirar amunt va ser en Martínez i en Soler, en Josep Maria Soler. És un gran creador de jugadors, per dir-ho d'alguna manera. Després ha estat amb la selecció nacional juvenil, ha estat doncs, a la Penya, gran campió, ha estat al Barça, gran campió, i per tant, el que passa és que té un caràcter una miqueta molt fort, és dir, ell, si tu estaves dintre el seu equip, t'era fàcil jugar, perquè entrés a dintre el seu equip t'era difícil. Primer trobes un bon planter, però saps què passa? Que a tot arreu n'hi ha de bons jugadors, però també es té d'entrenar la tècnica individual. L'Antonio era un entrenador, per mi és el millor entrenador que he tingut, per descomptat, i que, a veure, tenia una cosa que avui dia no tenen els entrenadors, que corrigia contínuament. O sigui, tot agafava
de juvenil i et corregia contínuament amb el sènior. O sigui, estava contínuament, aquest era internacional i el corregia contínuament. Després de juvenil vam fer una lliga que es deia Trofeo Gonzalo Aguirre, que era com si fos una primera B, no? En el qual també vam quedar campions. Aleshores, aquest equip que vam quedar campions en aquí ja vam pujar, lògicament, a Lliga Nacional Partida. I això és el que hi havia. Teníem un personatge que ara és mort, que és el Soler, i el Cel Sigui, pobre noi i tal, que era una bèstia a part, aquest tio doncs, defensava. Ell anava sempre, quan un pivot baixava, ell estava corrents. I teníem aquest equip. Això era per mi importantíssim, ben portat des d'una banda, des d'un sentit tècnic i inclús de grup, de club. Érem un club pobre, érem un club sense d'allò i tal, però jugant a bàsquet penso que fèiem molt bon bàsquet. Sortíem a guanyar. Home, si ara diéssim, per exemple, si tu agafessis el partit que van guanyar el Real Madrid, per exemple, no? Veies el Clifford Luick, l'Emiliano, i a mi el pívot que jugava aquell en Soler, que em sembla feia 1,80 m i pico, no? Ara era un jugador extraordinari amb 1 m quadrat, no? I llavors tenies en Peis, tenies allí, però bueno, teníem una afició. I llavors per primera vegada, en l'any ja 60 i pico, van fer zona mixta. I llavors el Pedro Fernández i el Busnel volien que jo anés a Madrid a donar una conferència per explicar com feia això, diu, no, em fotreu pas. Diu, vosaltres voleu anar a Madrid per saber com ho faig jo. I no. O sigui, encara hi ha gent, aquell any que va guanyar el Madrid, hòstia, és abans d'ahir, Era impensable que un equip com el nostre pogués guanyar a un Madrid totpoderós, campió d'Europa, no sé què i tal. Però això era de portes enfora, és dir, nosaltres sí creiem que podríem guanyar el Madrid. Vull dir que això sí que estava clar, perquè no sols vam guanyar el Madrid, sinó vam guanyar el Barcelona, vam guanyar el Picadero, vam guanyar la Penya, vam guanyar a tothom aquí a Mataró. Com a anècdota, t'explicaria que al camp del Picadero tenia un equip amb 2 americans i doncs no sé què i tal. Nosaltres, jo recordo que estava a la caseta i vam obrir la porta de la caseta i veies els americans, tiraven la pilota amunt i la fotien avall. Nosaltres, el més alt, feia 1,92 m. I li van dir a l'Antoni, hòstia, no sortim, tio, no sé què passen aquí. Aquí els van guanyar i allà van perdre de 2 al final perquè van fallar una entrada i tot això. Però el que sí teníem aquell equip és que com nosaltres fèiem així i tiràvem el primer salt i començàvem a córrer, amigo. Llavors això ja nosaltres ni americans ni d'allò i tal, nosaltres anàvem a guanyar i evidentment doncs guanyàvem. El públic apretava molt perquè estava al costat de la pista. Al costat de la pista estava ahí clar que feia el que et deia abans. És un conjunt de tot, el Mataró, el bàsquet, quan van guanyar el Madrid, bueno, no sé, van estar no sé quant de temps posant la pel·lícula a la granja, en els bars i tot això per recordar, perquè bueno, la gent es vivia, la gent ho feia per afició, ho feia un altre món. Home, pensa que els desplaçaments els fèiem cotxes particulars, moltes vegades conduint els jugadors. Cuidado, Va sortir al dematí d'aquí, anàvem a Madrid, dinàvem i jugàvem a la tarda. L'endemà al matí sortíem a les 6 del matí amb el cotxe a dinar a Mataró i conduint nosaltres. O sigui que, vull dir, res del que hi ha, que es veu, però bueno, ens ho passàvem molt bé, I llavors, com conduïem, com que no hi havia cèntims, teníem d'anar, per exemple, de Lyon o de París, teníem d'anar a Orleans, o teníem d'anar a allò, clar, i ens esperàvem per anar a dormir. Doncs de vegades portàvem un que anés despert, perquè ens adormíem i picava el cap, i llavors feies així, va, molt bé. Teníem en Julià, que era el caixer,
el tesorer llavors, i ens donava una Coca-Cola perquè ens la partissin per dos. Sometimes in the game, two hearts don't feel the same. Someone's gotta choose and one heart's gotta lose. Hey, hey, do-do-do-do, hey, hey, do-do-do-do, hey, hey, do-do-do-do, pop, pop, pop. My baby walked out the door. Llavors ens van obligar, la presidenta, a cobrir el camp. I el senyor Mora i el senyor Cusacs, de molt forts, van ser els dos homes, per exemple, que van potenciar o cobrir el camp del Mataró, però era l'obligació que ja tenia d'estar, perquè, escolta, a vegades tenies de fer així, veure on també el vent, tirant cap allà perquè la pilota vagi cap aquí. Vull dir que el bàsquet és un esport per jugar no a l'aire lliure, sinó per jugar en pista coberta. Jo aquí, quan es va construir el pavelló, evidentment, per entrenar i tal, nosaltres vam pintar aquestes línies per poder entrenar i poder fer-ho. Com encara no estava acabat, encara no hi havia el per què. Jo el vaig inaugurar, aquest pavelló. I inclús el vam inaugurar amb la selecció espanyola, amb un preeuropeu, que vam jugar aquí contra Hongria, contra no sé què i tal. Bulgària hi havia també, no? O Bulgària, i vam inaugurar aquest pavelló aquí. La inauguració es va fer aquí, o sigui, autoritats i es va fer algo gimnàstic. I llavors, l'endemà i l'endemà passat, es va fer un dia contra el Madrid i l'altre dia contra el Barça. El 50% de partits estava a tope. I l'altre 50%, o sigui, els fondos estaven plens i els laterals 3/4 parts van. O sigui, Normalment de 3.000 persones hi eren, sempre. per mi el que va començar a fallar, diguem, el declivi, va ser com la gent de Mataró va començar a marxar i van haver gent de fora, gent de fora de Mataró, de Barcelona, d'Espanya, i llavors allò ja no va ser el mateix. Un és el meu club. El club que jo vaig quedar campió d'Espanya, tots vam quedar campions d'Espanya, que van guanyar, que van quedar tercer a la Lliga ACB, deien los mata gigantes, ens deien, no? I aquest equip on és aquest club? No existeix, no hi és. Tens en compte que el Palau de Josep Mora jo feia amb els ferros aquest per posar les pilotes, l'altre, va ser una cosa que la vam viure. Nosaltres, el que es diu vulgarment, el vam parir, entre tots vam parir aquell pavelló. El més maco, evidentment, és jugar a bàsquet i arribar a quedar campió, no arribar a ser internacional i tot això. Però el més maco és haver trobat aquest grup humà que hi havia aquí dintre i això ho recordes tota la vida, sempre. Avui dia el bàsquet és molt diferent, molt professionalitzat, els jugadors són mercenaris 100%, i suposo que no s'hi parteixen ni una quarta part del que ens hi partim nosaltres. Professionals. Mercenaris, Professionals.